Hola, què tal? Anem a continuar amb la sèrie de tutorials d'Adobe InDesign CS4 i en concret avui tocarem el que és aquesta part del menú, que és Texto, i veure les diferents opcions que ens dona, aquest menú Texto. Per això, per fer-ho millor, potser ficarem un text aquí dintre i així ens podrem veure les diferents opcions. Copiaré un text qualsevol, per exemple en copiaré el típic lorem ipsum, copiarem una mica més de text. Vale, perfecte, ja tenim una mica de text. Bé, doncs com dèiem, anem a veure les diferents opcions. I aquí primer de tot ens surt això de fuente i lògicament és simplement de canviar la nostra font, no? En aquest cas podríem veure que la font que tenim ara mateix és una Times New Roman. Doncs des d'aquí ho podríem canviar, no? Podríem ficar-li, doncs, no sé, per exemple un Arial, no? Un Arial regular, ja ens hauria canviat a Arial regular, aquest és Arial i aquest seria una Times. No sé si es veu molt, potser que m'aproximi una mica. Bé, doncs això, aquest serveix per canviar el tipus de font de les que tinguem instal·lades a l'ordenador, lògicament. Tamany, doncs com el seu nom indica és per canviar el tamany. Si jo em fico aquí dintre i ara és 12 i li dic 14, doncs m'haurà de canviar a 14, perquè no m'ho fa. Seleccionarem 14, ja m'ho canvié. Ara això és 14 i això és 12. Bé, caràcter, bé, això fa referència als estils de caràcter que quan apreto aquest d'això em va a parar, se m'obre això i aquí podríem canviar doncs, les diferents configuracions que tenim dels caràcters, no? Per exemple, podríem fer que les lletres estiguessin més juntes, no? Per exemple, més juntes o més separades, o l'interlineat de les lletres podríem canviar, no? Veiem que canvia. Bé, continuem. El pàrrafo és el mateix però referit als pàrrafs, no? Per exemple, ara veiem això que està alineat a l'esquerra, podríem fer-ho centrat, alineat a la dreta, justificat a l'esquerra, justificat centrat, justificat a la dreta, injustificat total. Bé, diferents opcions, no? Opcions com també l'espaiat que té la primera línia, l'espaiat que té d'una banda, a l'esquerra, l'espaiat de la dreta, l'espaiat de la dreta, veiem que es mou, en fi, i això serien els capitulars, no? Per poder fer capitulars, no? Per exemple, de dues línies, de 3 línies. Bé, això és per tocar el que serien els pàrrafs, no? Tot això no ho donaré gaire extensament, no sé, una mica per sobre ho donaré, no? Bé, continuem, i les tabulacions, no? Si per exemple ara aquí fiquéssim, quan obro això de tabulacions, si ara per exemple fiquéssim aquí, el d'això fiquéssim 20 mil·límetres, per dir alguna cosa, no? I ara aquí ens fiquéssim aquí i apretéssim el tabulador, ens hauria fet 20 mil·límetres de tabulació, no?
és per fer les tabulacions. Continuem. Els pictogrames. Els pictogrames són com una espècie de caràcters espacials que té cada font en concret, no? En aquest cas, per exemple, estem amb la Times New Roman, no? I hi ha com una sèrie de caràcters espacials i símbols i coses d'aquestes. No sé si per exemple volguéssim ficar si estem per exemple aquí i volguéssim ficar un trèvol d'aquests, doncs ja ens ha ficat el trèvol, no? Són una sèrie de caràcters espacials que hi ha, és una cosa que a vegades pot ser interessant, no? Perquè són caràcters que no tenim al teclat. Bé, continuem amb el menú. Per on anàvem? Pictogrames, artículo. Bé, artículo ens apareix això i és per coses d'alinear l'article. Ben bé no sé per què serveix. No ho faig servir, la veritat és que no ho faig servir mai això. Continuem. Els estilos de caràcter. Això és interessant, però de moment no donarem gaire, perquè això ho donarem en un tutorial concret, no? El que són els estils. I els estils serveixen per tindre una sèrie de patrons ja fets, no? Que tu fàcilment puguis canviar, no? Vull dir, tu podries tindre un estil i agafar, jo què sé, aquesta paraula i que canviessin els estils dels caràcters, no? El mateix amb els estils de pàrraf, no? Podries tindre's uns estils especials. Ara aquí l'estil que s'està aplicant és el pàrrafo bàsico, no? Però tu podries crear un estil especial que fes una cosa que tingués un interlineat especial, que tingués un tipus de font, un tipus de tamany, etc. Bé, continuem. Crear contornos, això seria per les lletres, vectoritzar-les, no? Bé, no ho tractarem gaire, però a vegades és interessant vectoritzar les fonts. El buscar fuente serveix lògicament com diu, per buscar un tipus de font, no? Si per exemple ara diguéssim estem aquí, doncs no sé, buscar la Arial, veure la Arial, buscar bueno, serveix per buscar Arial. Bé, serveix per buscar. Ara no sé ben bé com se canvia això, perquè jo ho faig servir des d'un altre lloc, però serveix per buscar fonts i canviar-les així una mica fàcilment, no? Serveix, sobretot quan tenim textos molt llargs, doncs és interessant aquesta opció. Bé, canviar majúscules i minúscules, això també és interessant, no? Perquè, jo sé, imagina't que això volem que tot això sigui majúscules, simplement doncs anem aquí, tot majúscules i ens ho canvia tot majúscules, no? Què més? Texto entrazado, bueno, deixem-ho estar. El notes, per exemple, no sé, seria per tindre per ficar notes que tan sols les veiem nosaltres, no? Si per exemple ara fiquem aquí notes, estem texto entrazado, notes, convertir a nota, i aquí li diem qualsevol cosa, no? Veiem que ens surt una cosa, no sé si ho veiem molt bé.
que ens ha sortit una cosa aquí, però en realitat això no es veu, no? Tan sols ho veuríem nosaltres, que és com per crear-nos una nota per qualsevol cosa, no? No sé, per tindre unes notes. Bé, continuem. Opciones de nota al pie de pàgina. Bé, això és per crear notes al peu de pàgina, que va referenciat. Si ara per exemple estem aquí, insertar nota a pie de pàgina, veus que ens ha creat aquí una nota, no? I aquí ens ha creat, no es veu potser molt bé, si per exemple triéssim aquesta lletra, aquesta paraula, i li diem això, veiem que aquí ens ha creat aquest número 1 i aquí ens ha ficat un 1, no? Que seria la nota, no? D'aquesta. I aquí podríem escriure la definició, no? D'això. Bé, continuem, ja anem acabant. Notes. Aquí és per buscar la referència de les notes a peu de pàgina i les opcions, no? El que havíem dit abans, no? Que podríem, o sigui, ara aquí ho hem ficat amb 1, després seria 2, 3, però també ho podríem ficar amb ABC o amb lletres romanes, etc. No? És per les opcions de les notes de peu de pàgina. Bé, i aquest tutorial ho deixaríem aquí així, perquè les demés coses són interessants també, però ja les anirem veient més endavant. I bé, ho deixem aquí i un altre tutorial donem més coses. Bé, moltes gràcies i fins un altre. Adéu.